Tot a la teua ràdio. Radio Sol Albal. La ràdio del teu poble. Així comença Entrements, el programa de ràdio produït per l'Associació Veïna d'Albal, AFPEM Horta Sud. Quan calla el piano, renilla la nit, el seu renill d'aire comprimit. Bon dia a tots i totes les oients de Ràdio Sol d'Albal. Una setmana més, o un mes més, millor dit. Tornem a Entrements, el nostre espai de llibertat i reflexió, i com sempre soc l'Ernest Navarro Aguado, d'integrador social en AFPEM Horta Sud. Quan parlem de salut mental, sovint ens enfoquem en la persona que rep el diagnòstic, però què passa amb l'entorn? Què passa amb els pares, mares, parelles o germans que acompanyen en aquest camí? Avui dediquem el programa a aquest motor invisible, però fonamental. Les famílies i la importància de cuidar a qui cuida. Per a parlar d'aquest tema, m'acompanyen, com sempre, els meus companys i companyes de l'associació, que són, com sempre, el Xavier Cunyat. Hola, Xavi. Hola, bon dia, què tal? Com estàs? Molt bé, un poc derretit per el calor que fa, però Que bé. fa molta calor, Està una de calor... Curiós. Però bueno, bé, ho aguantarem, no? Sí, Ho hem aguantat sempre. es posarem a l'ombra. Molt bé, claro que sí. Perdó. I també està amb nosaltres, després d'estar una temporadeta un poquet de baixoneta, está la María Teresa Heredia. Hola, Tere. Hola, buenos días a todos. ¿Cómo estás? Y yo, es que yo soy al contrario que Javi, pese a todo lo que ocurre alrededor, me encanta el verano. Me encanta la playa y me encanta la piscina, porque es para eso, para estar en playa y piscina. Con lo cual, yo es feliz. ¿Tienes ganas de ir? ¿Has ido a la playa ya y a la piscina? Sí. Además, Hombre, con lo morena que estás, estoy negra. lo delata, ¿no? Estoy negra. Xavi también está súper moreno, es increíble. Sí. Yo no, yo en cambio estoy blanquito. La veritat és que jo també tinc moltes ganes, però bueno, a la marxa. Avui, per desgràcia, no estan amb nosaltres ni Abel ni Amparo, que no han pogut estar. Han tingut complicacions, així que una abraçada per a ells. Avui ens acompanya una persona molt important, sobretot per a una de les persones que tenim a la taula, suposo i espere. Vaig a presentar la nostra invitada. Si de normal sempre intentem que sigui un programa familiar, doncs avui, com ja hem dit, és altre nivell. Avui ens acompanya Matilde Cunyat Ríos, que és la germana de Xavier Cunyat, ¿no? La teva germana, Xavi. Sí, amb el germà. Exacte. Hola, Mati, ¿cómo estás? Hola, bon dia. Bueno, Mati, Matilde. Sí, pero todos me diuen Mati. Tots diuen Mati. Va, perfecte. Estàs nerviosa? Bueno, expectant. Expectant. A veure què tal és. Res, jo abans de començar en sí en lo que és l'entrevista voldria preguntar-te dos coses. Una és qui és Mati? Qui és Matilde? Pues Matilde és la germana de Xavi. Soc una persona de 64 anys que visc en Silla, estic jubilada i tinc una discapacitat física. I estic així per veure si compartint coses pues ens podem ajudar mútuament. Genial. Molt bé, exacte. I després la segona cosa que volia, no era preguntar-te sinó dir-te, era que donar-te les moltíssimes gràcies per haver acceptat a participar amb nosaltres i que pugues parlar des de l'experiència pròpia, que és una cosa que nosaltres tenim molt en compte en AFPEM, l'experiència pròpia, i sobretot que sigui enriquidor per a totes aquelles persones que ens puguen escoltar. Així que a veurem què ens contes, a veurem que xerrem i res, dit això, anem a començar Entrements, no? Pues al lío. Molt bé.
escoltant Entrements a Ràdio Sol. Molt bé, doncs, com sempre hem fet i ho hem parlat abans de començar el programa, anem a seguir l'escaleta i el primer que fem és sempre contextualitzar el tema. I com el tema són les famílies, anem a veure què han trobat tant Xavi com Maria Teresa sobre el tema de les famílies i els cuidadors. Anem a veure. Xavi. Molt bé. Doncs per a situar-nos, quan parlem de la sobrecàrrega del cuidador, ens referim al desgast físic, emocional i psicològic que pateixen els familiars. Sovint, per volcar-se completament en el benestar de l'altre, s'obliden de les seves pròpies necessitats, la qual cosa pot generar ansietat o depressió. Molt bé. I Teresa, crec que tu havies trobat alguna coseta? Exacto. Por eso, desde el asociacionismo, defendemos el apoyo mutuo familiar. No se trata solo de dar herramientas para gestionar la crisis del usuario, sino de crear espacios donde los propios familiares puedan desahogarse, compartir la culpa, los miedos y aprender que para cuidar bien, primero deben de estar bien ellos. Molt bé, perfecte. Mati, què opines d'aquestes definicions? Què et pareixen? Me pareixen perfectes. Perfectes, Les definicions sempre són molt boniques i enriquidores, però el problema no és problema. El secret està en integrar-les i aplicar-les. És lo difícil. Sí. T'ha costat molt integrar-te-les a tu al llarg de la vida? Bueno, són aprenentatges, no? Sí, jo calculo que no tenim que anar en presses i corregudes. Simplement n'hi ha que integrar-ho i comprendre-les, perquè si no les comprens difícilment les pots integrar. Molt bé. I la clau està ahí. Poquet a poquet, jo preferís que anar a poc, que anar molta pressa i no tindre-ho integrat, perquè no serveix per a res. Exacte. Hi ha una frase que a mi m'agrada molt que me diu ma mare a voltes, que és poquet a poquet arriba l'aigua al tollet. Correcte. Aleshores, pues, així no se fa el camí. Molt bé, doncs aquestes han sigut les dues definicions o la contextualització que hem pogut fer d'aquest tema. Ara sí que vull passar ja directament a la part de l'entrevista, perquè penso que una base fonamental per a entendre el programa d'avui i per a aprofundir en aquesta realitat és que comencem amb les preguntes dels nostres col·laboradors, tant de Xavi com de Teresa, cap a tu, cap a la nostra invitada. Així que quan vulguin. Molt bé, doncs començo jo. Moltes gràcies per haver vingut, Mati, a xerrar amb nosaltres. Quan la salut mental d'un fill, d'una parella o d'un germà es complica, la vida a casa canvia per a tots. En el teu cas, com vas anar adoptant les rutines del dia a dia? La veritat és que és molt difícil de contestar-la, perquè vas improvisant sobre la marxa. Al principi no saps en exactitud davant què t'enfrontes, no saps com actuar. És un món desconegut per a la família. També és molt important si tens el diagnòstic des de l'inici, perquè en el meu cas no ho vaig saber al principi i crec que els meus germans tampoc. Em vaig enterar molt més tard. Era conscient que alguna cosa passava. Però vaig estar una temporada que observava coses, sentia comentaris que no eren habituals i podies intuir alguna cosa, però no el que ens esperava. A l'inici estaven els meus pares. Sols van decidir i van fer el que ells podien i creien que era el correcte. Desconec si sabien en exactitud el diagnòstic des del principi. Jo personalment crec que no. O no l'acceptaven, no ho sé. Més tard, quan tens el diagnòstic, el quedes en xoc i a poc els germans, cadascú dins de les seues possibilitats, vàrem anar implicant-nos en el procés del camí i segons els obstacles que se'ls presentaven anaven decidint què fer fins avui. La veritat és que no és fàcil, perquè cada persona processa els problemes d'una forma distinta, simplement perquè el punt de vista és distint. Així com les personalitats. I cal aprendre a parlar, escoltar, raonar, dialogar i sempre des del respecte i afecte. La veritat és que és algo complicat. Sí, té que ser una situació complicada. Xavi, què opines d'aquí la teva germana? Pues estic d'acord.
El que diu dels meus pares eren prou majors quan me van fer el diagnòstic i sí, no acceptaven molt bé, no sabien molt bé el que me passava. I després la meva germana, en concret Mati, pues sí que s'ha fet càrrec de la enfermedad i m'ajuda molt. No t'has passat que... Ho dic perquè en la meva família també ha passat, no? Que no s'entén molt bé el diagnòstic, també hi ha molt poca informació, no... està molt tabuïtzat, aleshores. Sí, tenint en compte que estem parlant de fa 28 anys i avui en dia tenim recursos com AFPEM al que poden recurrir per a resoldre dubtes o per a ser assessorats, però fa 28 anys, pues, quan te trobaves en un diagnòstic, el psiquiatre no se parava molt d'explicar gran cosa. Exacte. Le feia el diagnòstic, le receptava la medicació i que passa el siguiente. Exacte. Saps? Però bueno, afortunadament això està canviant i avui ho tenim tot molt més integrat i molt més acceptat i es va normalitzant més. Es va normalitzant. Penso que una cosa molt important a l'hora de rebre un diagnòstic és aquesta primera atenció, l'atenció primària que pots tindre tant en hospitals com centres de salut, i aquest primer contacte que tens amb el diagnòstic que siga pues, una miqueta per a pal·liar i donar-te la informació que necessites, perquè ni la persona que té el diagnòstic ni els familiars eren coneixedors de res. Clar. I és quan més necessitem una orientació. Clar, exacte. Per saber on estem ubicats i cap a on ens tenim que dirigir. Exacte. Perquè el que dius tu, Xavi, pues vas a consulta, te recepten la medicació, te prens la medicació i ja està, pues això se pot fer en qualsevol altra cosa. I ja no sols, i vull externalitzar també, ja no sols a salut mental, sinó en qualsevol tipus d'enfermetat que puguis patir. El fet de tindre un assessorament primari, només te diuen X. I sí. Penso que és superimportant. Per això aquí està la figura de pacient expert en molts recursos que fa falta. Per exemple, en l'AFPEM la tenim, però sí. Aquí està la més. Molt bé, la següent pregunta que volíem fer-te, Mati, és que diu que a vegades quan estem a casa cuidant o acompanyant ens autoexigim molt i pensem que hem d'arribar a tot. Com vas aprendre tu a conviure amb aquesta pressió i a dir-te a tu mateix que fas el que pots? A mi m'ha resultat molt difícil donar-me compte, però com m'agrada veure la part positiva de les coses i comprendre-les, vaig treballar fins que ho vaig aconseguir i vaig intentar posar solució. I avui en dia encara estem en això, perquè les condicions i circumstàncies van canviant. En el meu cas va ser quan arribi al punt d'estar farta, al punt de qüestionar-me què és més important, el repte que tinc davant o jo. I la contestació per a mi és que les dues coses, però en equilibri. He de cuidar-me per a poder cuidar. He de delegar coses per a les quals no estic preparada. Envoltar-me de professionals i confiar en ells. I el meu treball és estar acompanyant en el procés el meu familiar, que no es veig abandonat, que senta la companyia i el recolzament de la família. Amb aquesta combinació crec que podem arribar a una solució més confortable i còmoda per a totes les parts. Probablement crec que tardi massa en donar-me compte, però cada persona té el seu punt d'inflexió i és molt personal. Has d'estar molt convençut i amb les idees molt clares del que vas a fer i per què, si no vols tindre el sentiment de culpa que el perseguisca tota la vida. En este punt té molta importància el paper que juga AFPEM, ja que ens orienten i ens ajudem amb la reflexió per a posteriorment prendre una decisió o postura. Molt bé, moltes gràcies, Mati. Gràcies. I després la tercera pregunta que volia fer-te, Tere, es... Bueno, yo quiero preguntarte, ¿hubo algún momento o algún pequeño detalle en el día a día
que te hiciera darte cuenta de la importancia de no descuidar por completo tus propias cosas, como por ejemplo dar un paseo o tomar un café? Sí, en el meu cas va ser el cansament físic i psíquic, que juntament a la reflexió i l'observació em van fer canviar les meves prioritats. Però he d'aclarir que en donar-te compte no està tot el treball fet, és un primer pas de molts més. Soc una persona que sense donar-me compte d'entrada done, però per a donar, independentment de lo que dones, i si vols que siga de qualitat, has d'estar bé. Recorde que una temporada abans de faltar mon pare vaig començar a anar a uns grups de creixement personal. Ho vaig decidir no sé molt bé per què. Ara, vist en perspectiva, probablement el meu jo interior, observant els meus pares que eren majors i que haurien de seguir nosaltres, els germans, amb el repte que tenien entre mans, em va dirigir cap a una preparació, quan a teoria es refereix, per a que posteriorment poguera integrar-ho en la meva vida. Molt bé. Jo crec que el creixement personal i el treballar-se un mateix és primordial per entendre moltes coses. Totalment. Xavi, qui t'està apareguent tot això que està dient amb tu germana? Pues sí, jo fa temps que conec a la meva germana acudint a grups de creixement personal i formant-se tant per a l'autoaplicació com per aplicar-ho a diversos problemes. I aquesta formació, pues, la veritat és que ha vingut molt bé. Ha vingut molt bé perquè l'ha ajudat a ella a situar-se i a créixer. I no, jo recomano a tot el món que davant d'un problema com tindre un familiar mental, doncs que se formen, investiguen i que intenten integrar-ho a la major informació possible. Exacte, des de AFPEM sempre recomanem la molta importància que té el vindre a participar en els grups de multifamiliar. Sí, bueno, i també existeix en l'escola de famílies, no? També l'escola de famílies, els dilluns per les vesprades, quan la fem, encara que si estàs interessat en rebre informació, sempre pots trobar-nos en les redes socials. Però sí, és molt important saber cuidar-te per a poder cuidar a la gent en qualsevol aspecte de la vida. Claro, és que si tu no estàs bé, difícilment pots acudir allà on vulguis anar. Sí, vas estar present, però ni pots ajudar i tu cada volta vas a estar pitjor. I no, això no és rentable per a ninguna part. Exacte. ¿Has tenido que recurrir a algún terapeuta o en ciertos momentos? Vamos a ver, yo durante toda mi trayectoria llevo muchos años preparándome en cursos de crecimiento personal. Últimamente sí que he precisado, gracias a SPEM, pues al psicólogo y a María en este caso, y me ha ayudado mucho, pero ha sido la combinación de las dos cosas. Yo creo que cada persona tiene sus gustos y calculo que cada uno sabe cómo es, dependiendo de sus necesidades y de lo que le guste, pues ya tiene que ir buscando combinaciones, porque lo tienes que hacer no por obligación, sino por necesidad, y tú tienes que estar a gusto con ello. Por eso los cursos de crecimiento personal hay muy variados y cada uno tiene que escoger el que más resuene con su personalidad. ¿Has sentido algún momento el hecho de la derrota? El verte atrapada de tal manera que no has sabido o que has querido rendirte? Sí, ¿Ha habido ese momento? ¿Lo has tenido? Pero esos puntos de inflexión es lo que te hacen buscar. No has dejado de buscar. No. Es que si dejas de buscar, te estás rindiendo. Y no es cuestión de rendirse, es cuestión de trabajarte. Ya. Y los expertos y los profesionales están ahí para redirigir tus pensamientos y tu razonamiento. Veo que a ti te ha ido muy bien. Te han ayudado mucho. Muchísimo. Llevo bastantes años trabajándome, la verdad. Muy bien. Claro, es que es
ahí és on vull fer jo ficar el foco d'importància de que els professionals nosaltres podem ajudar i estem ahí, som un passamà, saps? I som un punt de suport, però la importància és el que cada un siga capaç de treballar-se de la millor manera, de fer les seves proves introspeccions. Cada qual se té que treballar ell mateix i tens que tindre tu les idees clares per dir no, jo tinc que poder en això. Vosaltres els professionals esteu ahí per donar-nos informació i ajudar-nos això, mira, pots anar per ací, pots anar per allà. Clar. Tu ho pots plantejar d'esta manera, però el treball el tens que fer tu. Cada persona té que treballar-se ell mateixa. T'has topat amb algun professional que farà més per fer menys que per fer més, per ajudar i que... No sé si m'expliquen la pregunta. O tu, Xavi, t'has trobat en algun professional que digues no m'està ajudant, no està fent-me bé? Bueno, jo, per desgràcia, he conegut molts psicòlegs i molts psiquiatres al llarg de la meva vida, i uno que m'ha fet mal, però la veritat és que no n'hi ha ningú. Tots han estat dins dels paràmetres de normalitat com a professionals prou dignes. Però sí que hi ha alguns que són millors que altres, o que connecten millor amb tu. I bueno, sí, pues he conegut professionals millors i pitjors. Però bueno, jo crec que en cada moment se mos presenten persones en cada moment la persona adequada. A lo millor al principi se presenta una persona que no és exactament la que necessites, però és la que t'inicia per el camí. Després tu ja te vas donant compte, diu, bueno, esta persona m'ha ajudat hasta ara, però a partir d'ara jo necessito una altra cosa. Entonces tu mateixa, sense pretendre res, vas deixant de costat a esta persona, però te vas buscant una altra. És un procés, i tu mateixa te vas donant compte. Hi ha algo dins de tu que te va dir, bueno, esta persona m'ha aportat hasta ara moltes coses, però a partir d'ara ja se me queda curta. Jo ja necessito una altra cosa. Entonces, quan te vas... Jo crec que és un camí, i en cada moment se presenta... Jo crec que ningú és millor ni pitjor. Cada un aplega en la teua vida depenent de lo que estàs preparada per suportar-lo. Exactament, o per entendre, perquè moltes voltes volem, però no estem capacitades en quant a experiència i en quant a coneixement. Entonces, és que és tot un camí, un pas a pas. No podem d'entrada voler aplegar al final. Vas creciendo con la enfermedad, y vas creciendo, vas aprendiendo y vas resolviendo. Claro, es como cualquier curso que están divididos en cursos, en temarios y toda la pesca. El primero está el inicio, después el segundo aparte, la tercera, hasta que llegas al final. No podemos pretender que al principio llegar al último curso así porque sí. Tu des del principi del diagnòstic de Xavi al seu costat? Com? Sí, tu dus acompanyant a Xavi des del principi? Sí. Sí, jo m'ha implicat, però no per ell i per mi. És que han crescut els dos. Cada un... És que jo... Partir de la base de que tot ha d'aprendre de tots. Les circumstàncies que han tingut que passar, bé per el seu cas, bé per el meu, mos ha sigut el motor per anar creixent. Teniu molt bona relació com a germans. Sí, molt bona. La meva germana és molt comprensiva i té una voluntat de ferro. I la veritat és que a mi m'ha ajudat molt. La mujer de hierro, com Margaret Thatcher. Molt bé, perfecte. Crec que tenim més preguntes. No sé si... Crec que ja te toca a tu, Xavi, ara. Sí. Pues mira, mirant la teva trajectòria a casa, amb els moments bons i els menys bons, quines coses o quines xigolles estratègies casolanes t'han ajudat més a mantenir la calma i el bon ambient familiar? Pues en primer lloc, ser assertiva, encara que no sempre és fàcil, perquè no tots ho fem. Hi ha moments que pots els papers, però cal continuar treballant l'assertivitat.
I en segon lloc, com han dit abans, pues treballar-te en quant al creixement personal i o acudint al psicòleg o les dues coses. En el meu cas és això, les dues coses. I, com no, torne a ressaltar i a donar les gràcies a PEM per el treball impecable que esteu fent, donant este i altres serveis als usuaris i als familiars, que són molt importants. No te donar les gràcies, és el nostre treball. Per això. Por y para eso. Moltes gràcies. Ja, a mi personalment el meu treball és una cosa que a mi me plena molt i m'ho passem molt bé. A més, sempre personalment pense que una de les coses que més m'agrada a mi d'esta vida és una, fer riure la gent i que passi un bon rato, i l'altra és ajudar a les persones, ajudar a qualsevol persona. Sempre m'agrada ajudar a la gent. Aleshores, pues, si tinc companys que també ho comparteixen la filosofia que tinc jo, pues mira, és que és lo de menys, ajudar és lo de menys. És que ajudes, però al mateix temps tu també recibeixes moltes coses. Satisfacció. Sí, exacte. Satisfacció i a lo millor algun punt de vista que tu no el tenies present i també te fa créixer a tu. Sí, això també. Sí. Vale? És que compartint nosaltres quan ens plantegem coses solament tenim en ment els nostres punts de vista i també és molt important tindre en compte els punts de vista de les persones que estan al nostre voltant. Això també ens fa créixer molt perquè cada persona té la seva veritat parcial. L'altra persona també té la seva veritat, però també parcial. La total no la tenim ningú. Per tindre-la més o menys més completa, hi ha que tindre-los tots els punts de vista present. Com n'hi ha una imatge molt típica que són dos homenets mirant-se de front i baix n'hi ha com un 6 dibuixat. Correcte. I sempre el tinc present. Exacte, perquè per a un és un 6 i per a l'altre és un 9. Correcte. I qui té la veritat? Les dos. Les dos. I ningú. Les dos i ningú. Exacte. Perquè depèn de si ho veus per un costat o per l'altre. És una cosa o és l'altra. Correcte. La imatge sempre... Jo també la compartís molt i sempre la tinc molt present. Sí, totalment. No sé si Mati podries afegir alguna més? No sé. Si no, passen de preguntes, n'hi ha més preguntes, o sigui que... Bueno, crec que queda una i les que se puguem inventar. Vale. No, perdó, ara me toca a mi. Mati, a la ràdio ens escolten moltes famílies, tant del Val com segurament de l'Horta Sud i de molts altres llocs, que de vegades es guarden el que senten a casa per por o per no saber com explicar-ho. Què t'ha portat a tu el fet de fer aquest pas, de parlar d'això així avui amb nosaltres, i també si ho parles ja no sols a la ràdio amb nosaltres o també ho xarres amb totes aquelles persones en les que creus? Val. Si t'he de ser sincera, al principi no volia vindre perquè tenia por d'atravessar la línia de la privacitat familiar. Més tard, reflexionant, em vaig donar compte de l'oportunitat que ens estava brindant el programa de ràdio per a donar-nos veu als familiars i fer-nos saber a totes les famílies que es trobem en este procés que no estem a soles, que compartim reptes, sentiments i que tenim algú que ens comprèn perquè estan passant per el mateix procés. He de dir que no som raros, que no hem fet res malament, que no som culpables de res. I tornar a ressaltar novament el paper d'AFPEM donant la importància als grups de famílies. En quant a comentar-ho en altra gent, pues jo ho comente en les persones que calcule que me poden entendre, perquè no tot el món ho entén. Entonces, sense voler, vas fent una selecció. Sí. No tinc ningú problema en comentar les coses, però, claro. No, però tens que anar molt de cuidado en qui ho parles. Realment, una mica com qualsevol altre tema, no te fiquis a parlar de política, per exemple, en totes les persones. A la meva, encara que per a mi sí que se hauria fer, però o sigui, la meva pregunta anava un poc encaminada tens un estigma a l'hora de... tens autoestigma a l'hora de parlar de la enfermedad de Xavi o de qualsevol cosa?
pues el autoestigma yo al principio sí que el tenía. O sea, no dia ninguna mentida, però sí que moltes voltes omitia la informació. No tinc el per què d'anar a obrir-me tant, perquè tots els demés tampoc s'obrin. Entonces, no sé, n'hi ha algo en l'ambient o quan estàs en les persones que estigués raonant, que n'hi ha algo que fa que t'obrigues o que te tanques. Jo me deixe portar per el moment i el que sent i el que me transmetís l'energia allà on estiga. Hi ha una persona de confiança que, diguem, o sea, està el cuidador del cuidador? Pues no sé com contestar-te. No me contestes, no tens. És molt complicat. És el mateix Xavi? El cuidador del cuidador? Se cuiden mútuament? Sí, perquè en cert modo ell té la seva vida, jo tinc la meua, però per les circumstàncies personals dels dos fem això, cuidar-nos uns altres. Clar. Ell de mi i jo d'ell. Has dit abans, també, no som raros. Sí, és que jo de tota la vida, per la meva discapacitat física, sempre m'he trobat no rara, diferent. Entonces, per ahí jo crec que el meu començament ja no per afrontar el repte que tenim en quant a Xavi, també jo ja des de ben xicoteta jo ja estava treballant-me perquè jo ja ho necessitava treballar-me. Clar, exacte. Necessites fer un treball de revisió per a poder... El cas de Xavi ha fet reforçar més la idea de treballar-me. O sigui, jo de per si ja tenia una necessitat, pues era... Ara, sabies que era important sí, i que estaves fent-ho bé. Ja no és per mi a soles, és per mi i per la meva família. O sigui, ja no tenia un motiu, ni tenia dos. I els dos m'enfocaven a lo mateix. Per tant, era una afirmació de lo que jo pensava. Sí o sí, tens que passar per ahí. Exacte. Has dit no diferente, no raro, no, sino diferente, com la cançó de Fito Fitipaldis. Raro, no diferente, digo raro. Sí, molt bé. Xics, voleu sumar algo? No, yo, a ver, lo que sí que veo que cuesta muchísimo hablar de las realidades y que aunque no lo omitas, porque no lo omites, pero sí que es cierto que, como bien dice ella, no puedes entablar este tipo de conversación en cualquier ambiente. Entonces seguimos todavía teniendo que hablar mucho. Las familias sí apoyan al enfermo y tal, pero aún les cuesta venir, informarse. No sé, como que necesitamos aún más empujoncitos, ¿no? Para darnos cuenta que la única forma de avanzar en este tema es uniéndonos y sabiendo y aprendiendo. Es sobre todo intentar sensibilizar a la gente y buscar a gente que esté sensibilizada. Mira, me pasa mucho porque yo cuando hablo con compis de profesión, no de AFPEM, sino de otras entidades, les pregunto, tío, ¿cómo podemos conectar con las familias? ¿Cómo podemos hacer que las familias se impliquen más en la asociación? Nadie tiene la respuesta. No, es que además es lo que te estoy diciendo. Hay gente que vamos a la asociación, pero yo no voy a hablar de nadie, voy a hablar de mí. Claro. De mí, ¿vale? Y yo le he dicho a mi tío Cecilio que venga y... ¿sabes? Pasan muchísimo. Te quiero decir, o sea, él sabe que a mí me están haciendo bien, sabe que me están ayudando, estaba muy contento, estaba muy... Bueno, no hay palabras para ello, ¿vale? Pero le cuesta el hecho de... ¿Sabes? Entonces, me da rabia, porque probablemente me pudieran entender más de lo que me entienden si vinieran a hablar y a conocer. Exacto.
Claro, el conocimiento es esencial. Entonces, a mí me da rabia, y ya te digo que yo no pongo a nadie, me pongo a mí. Y yo cuando he nombrado de, oye, podéis venir a la asociación, que os conozcan, que esto, que lo otro, a mí me gustaría de verdad que... tengo a mi sobrino, que sabes que está súper implicado en ello, Javi, ¿vale? muy Javi, bonito. Un saludo a Javi. Javi está muy implicado, pero ya no puedo acudir a nadie más y todos me quieren una barbaridad, pero nadie ha hecho el hecho de venir oye, a ver qué le pasa a mi sobrina, ¿no? O a ver qué le pasa a mi hija. Mi madre se ha enterado hace poco de todo esto, llevo 5 años, ¿eh? Y se ha enterado hace 2 meses de todo lo que me está pasando. O sea, he estado 5 años ocultando lo que me pasa. Me parece súper bárbaro en realidad. O sea, tu capacidad para haberlo llevado como lo has llevado hasta el día de hoy. 5 años. Y mi hija todavía no sabe lo que me pasa. No le he contado nada. Pues yo creo que es primordial que lo sepan. O sea, pero es por eso, porque no he visto esa capacidad de entendimiento, ni he visto que ahora ya cada vez más, porque ahora cada vez más se habla de la salud mental, pero aunque parezca mentira, hace 5 años lo primero que te soltaban, tía, va, con tus rayaduras y tus tonterías, venga, déjame en paz. ¿Estás tonto o qué te pasa? ¿Sabes lo que pasa? Que cada uno lleva su marcha y vivimos todos demasiado deprisa. Nos falta tiempo para todo. Entonces, mientras a ti no te pase nada grave, es muy difícil que te presten más atención de la que te dan, porque vamos todos a pie de cañón de hacer esto y lo a cholón, otro. que dicen. Exactamente. Entonces, si la gente no llega para hacer sus cosas, difícilmente va a encontrar tiempo para las tuyas. Observar y mirar lo que necesita mi familiar. Pero es lo que te estoy diciendo. Yo, por ejemplo, he intentado tirar chinitas, ¿vale? Oye, ¿escucháis pájaros? ¿O veis esto? ¿Sabes? Ya, tía, me estás poniendo nervioso, déjame en paz, tus pájaros y tus tonterías. Claro, entonces, ¿cómo te atreves a contar más? Claro. Yo creo que tienen miedo, porque si preguntan, van a obtener una información que a lo mejor les trastoca su día a día, su marcha del día a día. Entonces, tienen ese pequeño miedo. No es que tengan nada contra nada, o no que no quieran ayudarte. Simplemente que tienen miedo de salirse de su marcha, y si ya les falta tiempo para ellos, ¿de dónde tienen que sacar el tiempo? Para darte tiempo a ti se lo tienen que quitar a ellos. A ellos les falta el tiempo. A mí me gusta mucho. Es que lo he visto hace poco. Cuando me preguntan dónde trabajo, digo que trabajo en una asociación de salud mental, y siempre la respuesta es: ¿trabajas con locos? Claro. Y digo, no, trabajo con personas. Claro. Vente un día y los conoces. Sí. Y verás que son las mejores personas que he conocido yo en mi vida. Literalmente. O sea, yo vivo enamorado de la gente con la que trabajo y evidentemente mi trabajo. Y me gusta mucho, mira, se me pone la piel de gallina y todo. Me gusta mucho darme cuenta de que si viene alguien conocido o viene alguien nuevo que no tenía ni idea de trabajar con personas de salud mental, y veo que poco a poco se va sensibilizando y se va enamorando de lo que es el colectivo, enamorando así un poco, hablando a grandes rasgos, que va notando esa sensibilidad que hay dentro del colectivo de salud mental, digo, esto funciona. Hay que seguir así, hay que hablarle a la gente de esto, hay que decirle que no son locos, que son personas, ¿sabes? Pero lo más importante es que lo vean desde sus propios ojos. Sí, pero es que lo que pienso, ¿vale? Lo que yo pienso, lo que yo estoy viendo en la sociedad es que somos una sociedad enferma y todos estamos concienciados a ello, de que todos tenemos nuestros problemas y todos tenemos ese punto de locura, ¿no? Y hoy en día está más resaltado.
Yo creo que es un poco por lo que dice Mati, de que en la sociedad nos obliga a vivir tan rápido que olvidamos lo humano. Sí. Y es un grave error en una sociedad. Viviendo como vivimos, como somos seres humanos, olvidar lo humano. No. tiene sentido, ¿no? Yo pediría que las familias que desde aquí me gustaría hacer ese llamamiento, que investigaran, que se informaran, que conocieran, porque es un alivio para la familia el saber cómo tiene que actuar ante un problema y para el enfermo el sentirse apoyado por la familia. O sea, es un punto crucial. Y yo hay veces que sinceramente lo echo de menos. Yo creo que no estamos acostumbrados a verlo desde un punto de vista verlo de distinta manera. ¿Por qué me llega esto? En vez de verlo como un problema, es verlo desde otro punto de vista y preguntarte otra cosa. El problema ¿por qué se me ha presentado? ¿Qué puedo sacar de bueno de esto? Y reflexionar sobre eso. Yo creo que el problema es que vamos todos demasiado deprisa, no nos damos tiempo para pensar, reflexionar. Es que lo iba a decir, es que es literalmente así, ¿eh? No te dejan tiempo para reflexionar. No, y la mayoría de las enfermedades estoy convencida de que es de eso. No nos damos tiempo para pensar, para descansar, porque si coges cualquier profesión, tú escuchas los músicos. El otro día estaba escuchando un programa en la televisión y la inspiración de los músicos, y calculo que de cualquier artista, la inspiración viene cuando están tranquilos, sin tener la mente ocupada en otra cosa. Si la tienen ocupada de esa cosa, no pueden prestarle atención a su intuición, a sus inspiraciones. Y yo creo que la clave está ahí. Yo añadiría, estáis dándole vueltas al tema de la sociedad, sería una sociedad del cuidado, donde unas personas se apoyan en otras y así mutuamente. Pero lo que prima es el consumo, la acumulación y la competencia. Sí. Y eso pues es complicado. Yo diría que es gravísimo que la sociedad se encamine hacia esa necesidad de consumo. Es horrible. Me gustaría pasar a la última pregunta ya, que creo que la tiene ya, para acabar, para acabar. Sí. Para acabar con la parte de entrevista. Con las preguntas ya. Que nos vamos a quedar aquí 3 horas. No, 3 horas no. Bueno, para acabar, a ver, si pudieras volver atrás y hablar con la persona que eras al principio de todo, este proceso en casa, ¿qué palabra de tranquilidad o qué consejo cercano te darías a ti misma? Mira, yo voy a hacer una pequeña reflexión y para ver si entendéis lo que he intentado decir antes. El micro es tuyo. Mira, em diria, Mati, abans de començar en el xoc de la vida, t'aclarís que treballarem la tranquil·litat, la confiança, l'amor cap a tu i cap als altres. També la gratitud, el que no cal preocupar-se, cal ocupar-se, entre altres coses. El preguntaràs, com? Es presentaran reptes que tindràs que superar. El món és més difícil quan no va ser dissenyat per a tu, per als discapacitats. Per què? Perquè la vida no serà com t'agradaria que fora. La vida serà com necessites que siga. Moltes vegades ens frustrem perquè el camí no és el que havíem planejat. Tots desitgem una vida sense problemes, sense dolor, sense sofriment, sense pèrdues, però la realitat és que l'ànima no creix en la comoditat, és en els moments d'adversitat. Per a què? Quan passa això que mai esperàvem que passara i el dolor s'apodera de la nostra vida, allí apareixen les lliçons més importants d'esta existència. El que hem d'entendre és que cada obstacle que es presenta no és un castig, sinó una invitació a evolucionar. No es tracta d'evitar el dolor, sinó d'entendre per què va arribar a la meva vida.
La pèrdua ens ensenya el verdader valor del que estimem. La decepció es mostra on necessitem col·locar els nostres límits, i el fracàs ens recorda que el major aprenentatge no està en el resultat, sinó en el camí que van recórrer per arribar a aquest propòsit. Però la vida no es convida a ser perfectes, sinó a ser complets. La plenitud no s'aconsegueix evitant les ombres, sinó aprenent a dansar amb elles. Així que, en lloc de resistir-nos al que és, preguntem-nos què m'està ensenyant aquesta situació, què part de mi necessita créixer per a superar-la. Confiem en el procés. Cada desafiament és una oportunitat per a enfortir el nostre espírit, per a descobrir una resiliència que ni tan sols sabíem que teníem. Deixem de lluitar contra corrent i comencem a fluir amb ella, acceptant que cada ferida és una cicatriu que conta la història d'una ànima que va ser més forta. Que cada desafiament siga l'escaló que ens acoste a una millor versió. Agraeix el viatge en les seues llums, en les seues ombres, perquè és precisament en aquesta dualitat on resideix la màgia de la vida. Les persones amb discapacitat fent que la societat siga millor, perquè hi ha una part de la societat que veu a les persones del nostre col·lectiu com a persones defectuoses. Si existim en el món persones amb discapacitat, obliguem, en certa manera, com a societat, a que aquesta siga més empàtica i com a conseqüència que hi hagi més inclusió. Una societat més empàtica i més inclusiva, sí o sí, serà millor. La clau està en com ens veuen i què aprenen de nosaltres. Ocorre una cosa, i és que hi ha un fort contrast entre la nostra discapacitat i les nostres capacitats. Per contrast, aquestes capacitats brillen més. I com brillen més, aquells que són, entre cometes, normals, poden veure en això un espill on poden veure's reflectits en aquestes capacitats que tenim i descobrir que a vegades ells no ens igualen. Per a moltes persones discapacitades, totes les persones valen exactament el mateix, mentre que la resta de la societat, entre cometes, normal, ha d'aprendre a veure el valor de la diferència, perquè arribats a aquest punt es poden preguntar qui és el discapacitat? I finalment m'agradaria transmetre als oients que es puga ressonar, i en especial als usuaris d'APM i familiars, el següent. No cal perdre les ganes de seguir davant. Haurà dies que seran llargs i les nits més encara. La por, la incertesa, el dolor físic, tot barrejat, poden ser moments molt difícils, on moltes coses el poden passar pel cap, però gràcies al suport de les persones que estaran ahí amb tu, mai els rendisques i has de dir-te a tu mateixa que tu pots amb això. Arribarà un dia que el sentiràs millor que mai, no perquè tot siga perfecte, sinó perquè el fas càrrec del teu procés i tries seguir avant pas a pas, dia a dia, enfocat en tot el que sume una cosa positiva en la teua vida. Entrena diàriament. Porta un estil de vida més saludable i el més important, recorda que estàs viu, més fort, més conscient, més agraït que mai. Per a totes les persones que tal vegada estan lluitant i atravessant un mal moment, recordeu que no estàs a soles i el que sents avui no és per a sempre. Tens dret a caure, a plorar, a cansar-te, però també tens el poder de tornar a alçar-te i quan ho facis veuràs que tot aquest procés val la pena. Mai el rendisques i el millor està per vindre. Remarque, no estàs a soles i el que sents avui no és per a sempre. Molt bé. No puc aplaudir perquè no és radiofònic. A mí también me ha dado la intención de hacer así. No puc aplaudir. Està fent frontitet i aplaudir. Però espectacular. Jo espero que faça reflexionar molta gent. Ojalá que sí. Ojalá que sí. I per lo menos intentar canviar un poquet el nostre punt de vista.
Molt bé. Emilio, no sé quant temps ens queda. Poquito ja. 5 minuts? 5 minuts? Vale. Pues no anem a fer mites perquè no mos dona temps. Sempre ens passa el mateix. Anem a passar ja directament a l'última part del programa, que són els recursos. Vale? Així que si Emilio pues, ens fica un poc de musiqueta, pues mirarem els recursos. Down by the rocks, I need the ocean to hear my thoughts. I'll take the next flight for some needed sun. To my nervous system hits restart. Estàs escoltant Entre Ments en la 93.7. Where I go, outside in the sky. No, I don't mind. Espera, Teresa. Crec que ho té ara Xavi, ja ho tens ahí? Molt bé, ahí és exacte. Res, Xavi, com vulguis, pues ens parles una miqueta de recursos. Si eres un familiar i estàs acompanyant algú amb problemes de salut mental i sents que la situació et desborda, recorda que no estàs sol ni sola. A AFPEM Horta Sud, a Sinalbal, tenim les portes obertes i serveis específics d'atenció a famílies. Pots vindre a informar-te o seguir de prop les nostres xerrades i tallers a les xarxes socials buscant @AFPEM_Horta Sud. Molt bé, així no és. Gràcies, Xavi. I res, Mati, moltíssimes gràcies per haver vingut. En sèrio, és tot un plaer que hagis estat amb nosaltres. Tens una veu molt de ràdio, tant com el teu germà. Gràcies. T'espero més voltes. Moltes gràcies també a Xavi i a Tere. Digues. Jo també volia donar les gràcies a la meva germana perquè ens ha sigut molt difícil trobar un familiar que estigui disposat a vindre al programa a parlar dels dos temes. Ha costat. Pico pala, Ha costat. Per trobar-los. Res, també un abraç a Amparo i Abel perquè se recuperen. Moltes gràcies, Emilio, per fer-nos una volta més de tècnic. Crec que queda un programa més abans d'estiu, de les vacances d'estiu. De totes maneres ho confirmarem. El de juliol. Així que res, ens acomiadem per avui. Ens veiem el pròxim programa. Una abraçada a tot el món de nord a sud i més enllà. I res. Gràcies a tots. Poc més puc dir. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Nunca aprendo a coger el cielo con las manos, a reír y a llorar lo que te canto, a coser mi alma rota, a perder el miedo a quedar como un idiota y a empezar la casa por el tejado, a poder dormir cuando tú no estás a mi lado. Menos mal que fui un poco granuja. Todo lo que sé me lo enseñó una bruja. Fins ací una nova edició d'Entre Ments, el programa de ràdio produït per l'Associació Veïna d'Albal, AFPEM Horta Sud. Radio Sol. Tu fas Radio Sol Albal, 93.7. Radio Sol Albal. Radio Sol, la ràdio del teu poble.